Fitel Network us ofereix aquesta notícia. Dins dels actes de la Capital de la Cultura Catalana 2023, del 4 al 7 de maig es porten a terme a Lloret un seguit d'activitats dins la 19a edició del Recercat, una jornada de cultura i recerca local organitzada per l'Institut Ramon Muntaner. Aquestes jornades, nosaltres l'any passat, quan vam veure que a Igualada hi havia, que també era Capital Catalana de la Cultura, vam veure que feien aquestes jornades que donen aquesta visibilitat doncs, per tornar a recuperar i per fer aquesta recerca de tota el que tenim de la història i dels centres d'estudi de parla catalana. Consideràvem doncs, que amb l'arxiu tenim molta documentació i molta informació d'aquests estudis i era molt important doncs, que no les deixéssim escapar i per aquest any de la cultura catalana aquí a Lloret doncs, que també es fossin present. L'acte principal de la jornada és el lliurament de premis Recercat, que s'ha portat a terme al Teatre de Lloret amb la presència de públic vingut d'arreu del territori de parla catalana. Els premis han estat presentats per la periodista Txell Bonet i s'han dividit en dues categories. La primera, la d'entitat, que posa en valor l'activitat i la repercussió del treball dels centres d'estudis de recerca local i comarcal i que en aquesta edició ha estat atorgat al Centre d'Estudis Ignasi Iglésies. La segona categoria és la que recau en una persona que hagi tingut o té un paper rellevant dins dels centres d'estudis pel seu compromís amb la recerca i l'activitat cultural i que en aquesta ocasió s'ha entregat al lloretenc Joan Domènech. Un reconeixement molt merescut per la seva llarga trajectòria en el món de la història i la cultura i pel qual Joan Domènech s'ha mostrat molt agraït. Una salutació ben cordial i, evidentment, com comprendreu i diuen els castellans, a nadie le amarga un dulce. I quan estàs ja així amb una edat que tombes cap als 80 anys, que és el que faré jo ara pel mes de juliol, el 29, home, veure que de totes les coses que has fet, que en deus haver fet de tota mena, bones, dolentes, mitjanes, mediocres, etc., te reconeixen una mica l'esforç que has posat, no deixa de fer il·lusió i em satisfà moltíssim. I sobretot doncs, encara m'estimula perquè mentre hi hagi corda doncs, alguna cosa aniré fent, procurant això sí, no desdir del que he fet i millorar-ho si pot ser, perquè ningú digui, ostres, ni mai que li haguéssim donat. I penso també una altra cosa i és que des del meu punt de vista aquest premi té un sentit representatiu. És a dir, he vist que estava format per una mena de tesseles en el dibuix i tal, per tant, podríem dir que són com uns bocinets, jo penso que són bocinets que corresponen a altra gent que, com jo, ha maldat per treballar per la cultura i per fer coses en defensa de la nostra llengua. Hi ha molta gent a tots els col·lectius que no rep mai cap distinció, pel que sigui, que no li arriba l'oportunitat, i que també s'ho mereixerien perquè han format el gruix que ha defensat el país en els moments difícils. Aleshores, jo entenc que aquest premi, en el meu cas, es visualitza en una persona, però que tinc l'obligació d'entendre que represento a tots aquests altres i que el comparteixo amb ells, i ho faig amb molt de gust, perquè en definitiva el país l'hem fet així com hem pogut, totes aquelles persones que hi hem posat il·lusió i que la hi seguirem posant. Aleshores, moltíssimes gràcies, us estic molt agraït i com deia un meu mestre, mossèn Pere Torrent, que aquí a Lloret el recordem molt, fins sempre. Pels lloretencs, quan parlem d'en Joan Domènech o de Joan Domènech, parlem de Lloret. Podríem dir que són dues referències completament indissociables. En Joan sempre ha demostrat una estima exquisida per la nostra població i sempre l'ha portat a dalt de tot i a davant de tot allà on ha anat. Ho ha intentat i ho ha aconseguit transmetre tot el que és ser lloretenc i això per nosaltres ens omple d'orgull i espero doncs, que també ho faci durant molts i molts anys. La Txell ha fet una glosa extraordinària d'en Joan, però deixeu-me dir-vos que, a més, en Joan ha estat un polític exemplar,
un activista social i cultural extraordinari, un excel·lent historiador, un gran divulgador i un mestre magnífic. Pel que fa a en Joan Domènech, vaig tenir l'honor i el gust i el plaer de fer fa 4 anys, ens sembla, amb ell i la seva dona i a mi, que fa 4 anys, de fer la glossa del Premi Sant Roc que li va atorgar una associació cultural de Vilablareig a tocar a Girona. Per tant, no repetiré aquella elogi que vaig fer-ne en aquell moment, sí que diré, amb permís del senyor alcalde de Lloret de Mar, i naturalment com a contribució de l'esposa d'en Joan Domènech, que les geografies d'en Joan Domènech transiten per la província de Girona entre Beget i Lloret de Mar, i que Beget hi té un pes rellevant fins al punt, diria, parlo ara de memòria, que el quadern de la revista de Girona sobre Beget és d'en Joan Domènech. En Joan, de tant en tant, quan té els ulls saturats de mar, busca el refugi d'aquest poble magnífic, que té una església magnífica i una majestat magnífica, i en aquesta síntesi territorial, que inevitablement passa per Girona, doncs hi ha un cercle virtuós del que representa en Joan Domènech. Doncs una sorpresa, malgrat que alguna vegada m'havien dit que els del Centre d'Incifes, dels Salpatans i els de Tossa, doncs que promourien un moviment així perquè se me fes aquest homenatge, però bé, allò que no me preocupava tampoc, perquè no treballo pas perquè m'ho recompensin, però m'ha fet molta il·lusió i quan el que he dit abans, quan sumes 80 anys, que és el que faré aviat, doncs, home, mira, penses que he fet moltes coses i alguna potser sí l'he fet bé i si a sobre me la recompensen, doncs magnífic. I estic molt content de tothom, de l'acollida, de les mostres de simpatia que m'han demostrat i espero poder ser útil fins que estiri la pota.